1799, abans que perdessin els espanyols les colònies, van dir no pot ser que en Colom quedi en terra estrangera. I van fer portar unes restes i van fer aquell mausoleu a la catedral de Sevilla, però allò és del 1898 o 99. Però en canvi el testament és del 1536. Vull que se m'enterri en el mateix lloc de la catedral on hi ha enterrat el meu pare. Podia ser que hi hagués en una catedral. Jo vaig pensar que si en Colom era d'aquí i seria mort de Barcelona, el podrien haver enterrat a la catedral, no? Permeteu-me aquesta llicència. Doncs vaig anar a la catedral i vaig demanar el llibre on es podia haver fet el trasllat. Vaig calcular els anys, vaig anar allà i demano el llibre de la catedral perquè hi ha tota una sèrie de dades i el responsable de l'arxiu de la catedral d'un moment m'hi vaig a buscar i quan surt diu, ostres, miri, tenim des del segle XIII fins al segle XVIII tenim tots els llibres any per any, però justament, quina casualitat, aquests 2 anys que vostè em demana no els tenim, amb aquest llibre desaparegut. Ja passa això, diu, ja passa, aquests llibres desapareixen. Bé, el que passa és que després buscant a través d'altra documentació, per una altra banda, vam arribar al coneixement que hi havia hagut un pintor que havia pintat unes coses a la catedral i li van pagar per pintar. Bé, resulta que estirant, va sortir això. Diu, Duni, aquest és un albarà de pagat, d'un pagament, entre el 1514 i 1518, llibre de la catedral, llibre de la sagristia de la catedral, diu, Duni, el seny era enterrer, primera línia, pintor, 2 sous. Foren per pintar la brandonera en què estan els 5 ciris d'en Colom davant el monument, amb el barà. Per tant, un pintor va pintar la brandonera on hi havia els ciris o brandons que feien llum en el cos d'en Colom, en el seu monument, li van pagar un albarà, però aquest el van guardar amb un llibre X i un estudiós que treballava als monuments funeraris del Renaixement, el va trobar, el va referenciar en el seu estudi i jo vaig, ostres, a veure, i vaig anar-lo a buscar, i el tenim aquí, vaig anar amb en Jordi Mas a buscar-lo, i per tant sabem que en Colom era enterrat a la catedral de Barcelona en un monument funerari que li havien fet, on tots els cronistes diuen, és una exageració, això no pot ser, perquè tots sabem que en Colom es va morir de mala mort i el van enterrar com? Amb una cartoixa de mala manera. Bé, aquí sabem que si era aquest d'en Colom, tenia un monument funerari il·luminat amb uns ciris que anaven a sobre una brandonera, que un pintor els va pintar i li van pagar uns sous i gràcies a això sabem ara que en Colom està enterrat a Barcelona. Ell havia estat enterrat a Barcelona i segurament per això al segle XIX li van fer aquest monument dient a la ciutat el seu Cristòfor Colom. Sabien més els del XIX que no nosaltres. Per exemple, un altre element més, el port de sortida. El 1601 s'edita a Madrid un llibre que duia per títol Història de les Índies i que va sortir publicat Historia General de los Hechos de los Castellanos. És molt curiós perquè en el pròleg diu que aquests castellanos que descubren las Indias son los continuadores de los que conquistaron Grecia, los que conquistaron Italia y se expandieron con sus naves por todo el Mediterráneo. Ostres, mira, sí, com les naus dels extremenys. Bé, doncs el llibre conté, a la portada, conté aquest gravat tan suculent amb aquesta, veieu el rei Ferran també, que en aquelles èpoques els reis els hi feia mandra d'utilitzar el mocador, veieu, que el pengen els morts, veieu? Però al marge del constipat que portava el rei Ferran, hi ha una vila, una fortalesa amb 3 naus i una llegenda que diu el almirante Sala de Palos, villa del conde de Miranda, a descobrir. I 3 caravel·les que si us hi fixeu bé, de veure això, no hi teniu allò del... que no, allò dels... Aquí, veieu, aquí hi ha una bandera i allà dalt, baixa una mica més si pots, i aquí dalt, en aquest pal d'aquí al mig, n'hi ha una altra. Si tornes a la posició veureu. Per tant, són banderes espanyoles. Són banderes espanyoles d'aquí dalt, fosques i clares, però esclar, la bandera espanyola no es crea fins al 1779 per un reial decret de Carles III. Però al segle XV i al segle XVI era la bandera catalana i la bandera de Castella. Si és de Castella són castells i lleons, si és de la catalana són barres, ratlles, pals, que poden ser 2, 3, 4 o 5, i aquí per tant està indicant rei Ferran. Fixeu-vos que diu rei de Castilla y de León.
no era rei de Catalunya, Aragón, Navarra, València, Mallorca, Nàpoles, Sardenya i Sicília? No, no ho sabia el cronista que era rei de tot això. Només de Castella i León, però resulta que està acompanyat d'unes naus catalanes. I ara anem a analitzar aquest gravat. Aquest gravat, doncs fixeu-vos que diu Villa del Conde de Miranda, a descobrir, ens diuen que és Palos, però Palos era Villa del Conde de Niebla. Conde de Miranda, qui és el Conde de Miranda? És el comte d'Empúries. Per tant, en la llegenda ens està dient que això podria ser Pals. I si ens hi fixem bé i ho compareu amb Pals, fortalesa, villa fortificada, amb una torre alta que és la Torre de les Hores i sobretot amb totes aquestes torres quadrades de defensa a l'entorn que coincideix gairebé amb tots els ets i uts. Podria ser, posem com a probabilitat i continuem furgant. Tenim aquest document del 1477, que és una carta dels consellers de Barcelona al príncep Ferran, i diuen: en la platja d'aquesta vostra ciutat són arribades 3 calaveres armades. De la una se diu senyor Ferran d'Àries Sayavedra, de l'altra Pero Vázquez de Sayavedra, de la tercera Gonzalo de Esturiaga. Los patrons serien Diego de Mora de Sevilla, Joan Rodríguez Soriano de Sevilla i anem al subratllat, Vicenç, Ames, Pinzón, de la Vila de Pals. Immediatament, tots els doctors en matèria i els professors que no volen perdre la categoria diuen: no, això és la traducció de Palos. Ho haurien de demostrar, perquè ja hem vist que com podien sortir de Palos els Yáñez que tenim documentats a la Guerra Civil aquí, i són capitans de l'Empordà, i són capitans del castell de Palau-saverdera, i són capitans d'Hostalric, i són tresorers reials, i són els ambaixadors de la Generalitat a la Cúria Pontifícia. Per tant, els Yáñez són aquí, a més de 100 documents dels Yáñez aquí. A més, també hem vist les banderes catalanes. Hem vist que s'assemblava molt Pals al poble. No estem fent prestidigitació lèxica sobre una paraula o sobre un topònim. Estem posant tota una sèrie de peces per veure si tenen sentit al marge de l'adulteració i de l'esborrament del nostre passat. Per tant, un element més que ens diu que Pals és aquí perquè els Yáñez eren aquí. Els Yáñez van venir quan la Generalitat proclama Pere el Conestable de Portugal rei dels catalans del 64, arriben aquí i arriben els Yáñez. Per tant, si Colom, com sabem, els Colom de Barcelona, un dels quals va ser del 64, el 66 president també de la Generalitat, en Francesc Colom i Bertran, doncs és possible que els Colom de Barcelona i els Yáñez es coneguessin perquè havien participat en el mateix bàndol de la Guerra Civil. Quan el pare Casas ens diu que Colón saliendo de Portugal y de camino a Francia pasó por Palos y allí se detuvo porque tenía unos amigos y conocidos, vol dir que ja els coneixia. I a més que Palos no es troba de camí a França. El camí de França és el Pals aquest d'aquí. Per tant, tenim una altra peça que potser no és definitiu, però és un element més que ens permet recuperar aquesta traça del passat. Si efectivament les naus van sortir de Pals, com hem vist amb les banderes catalanes, com hem vist en el gravat, perquè a Pals és on hi havia Vicenç Ames Pinzón, per anar cap a Amèrica per on havien de passar, si no per l'estret de Gibraltar, perquè si no passàvem l'estret de Gibraltar no haguessin arribat mai a Amèrica. Doncs també tenim un llibre de A Serenda et Doctus Hispaniorum Eruditione, editat el 1557, que ens diu, en llatí, i per això com que és en llatí els hi ha passat desapercebut. Diu, Despectis eni mercolis columnis, per mar oceanum cov Atlanticum et magnum appellamus, en antípodas feliciter navegavit. Queda clar, no? Què tal el llatí? No em direu que no. Bé, diu, guanyades, doncs, les columnes d'Hèrcules pel mar oceà, el qual en diem Magne i Atlàntic, pels antípodes feliçment navegava en Colom. Per tant, tenim també un document que ens diu que en Colom va navegar pels antípodes després de guanyar les columnes d'Hèrcules, i no precisament jugant a cartes. Guanyar les columnes d'Hèrcules, en alguns altres textos diu, superades doncs les columnes d'Hèrcules, depèn del cronista. També va sortir un savi i va dir, sí, guanyades les columnes d'Hèrcules, però no perquè van passar d'est a oest, perquè van anar de nord a sud. Home, no sé, si tu surts de Cadis, les columnes d'Hèrcules no les guanyes. I després, amb les columnes d'Hèrcules,